Una de les coses que ens pot interessar és veure com els alumnes veuran el nostre curs. El nostre curs pot tenir elements que hàgim amagat, activitats que nosaltres hàgim pogut posar i que nosaltres veiem d'una manera determinada. D'acord? Per poder veure exactament com ho veuen ells aquest curs, podem d'alguna manera canviar el nostre rol. Podem posar com si fóssim un alumne. Per fer-ho hem d'anar aquí al nostre perfil i triar canvi de rol A. Aquí ens donen tres opcions, com un convidat, com un alumne o un professor no editor. Normalment ens interessa veure com a alumnat. Mirem com a alumnat i així és com els alumnes veuen el curs. D'acord? Si nosaltres hem amagat algun tema, alguna etiqueta, doncs ells no els veuen. Per exemple, les tasques, com que no està encara la data que s'ha d'obrir, doncs tampoc veuen el seu contingut. És una opció interessant per tornar al nostre rol i continuar editant si volem. Anem una altra vegada a dalt al nostre perfil i tornar al meu rol normal. I aquí doncs ja podem tornar a activar l'edició o veure aquells objectes que nosaltres havíem